L'aula d'extensió universitària per a gent gran de Blanes va posar a punt i final aquest dimarts al curs 2025-2026 amb una conferència dedicada a la història del cava al municipi. La sessió, celebrada excepcionalment al pavelló del Col·legi Santa Maria, va anar a càrrec de l'enòleg blanenc Antoni Membibres, impulsor del cava a l'Averiet i profund coneixedor de la tradició cavista local. Durant la seva intervenció, Membibres va repassar l'evolució del sector a Blanes des de la fundació de les històriques caves Montferran l'any 1865 fins a l'actualitat. L'expert va destacar el paper pioner que va tenir la població en el desenvolupament del cava a Catalunya, així com les diferents etapes de creixement i transformació que ha viscut aquesta activitat econòmica al llarg de més d'un segle. La conferència també va recordar episodis claus de la trajectòria Montferran, considerada una de les caves més emblemàtiques del país, i va abordar els canvis empresarials que van marcar el sector durant les darreres dècades. L'acte va servir de cloenda i va comptar amb la participació del president de l'Aula d'Extensió Universitària de Blanes, Miquel Buixeda, i també de l'alcalde de Blanes, Jordi Hernández, que van destacar la bona acollida que ha tingut el projecte des de la seva posada en marxa. També hi van assistir els tinents d'alcalde Joan Felip i Jaume Frigola. Després de la conferència, els assistents van compartir una copa de cava per celebrar la finalització del curs acadèmic. L'Aula d'Extensió Universitària de Blanes, vinculada a la Universitat de Girona, ha completat aquest curs 2025-2026 el seu primer any sencer d'activitat, amb un total de 19 conferències dedicades a àmbits tan diversos com la salut, la política, la cultura, la història o l'esport. Entre els ponents que han passat per l'entitat durant aquest curs hi ha figures com la jurista Magda Ornic o el músic Jordi Molina, l'alpinista Jordi Tosses, la periodista Núria Ribó o el cardiòleg Ramon Brugada. Segons les dades facilitades per l'organització, l'entitat compta actualment amb uns 420 socis i ha registrat una elevada assistència a la majoria de les activitats programades, consolidant-se com una de les iniciatives culturals amb més seguiment al municipi.